Avui us vull recomanar aquest llibre titulat El petit home llop. Va de que el protagonista aquest i una seva amiga, doncs el protagonista el mossega un llop i passen moltes aventures. Gent d'anar a buscar un amulet i moltes coses. Ah, i si no us ha agradat, i si us llegiu el llibre i no us ha agradat, gràcies per escoltar-me. Adeu!